Soc Maria José Soriano, regidor de Promoció del Valencià. Estic ací esperant per a connectar-me amb la meva parella, perquè durant aquest període de confinament hem llançat la iniciativa del voluntariat virtual per valencià, amb dos rols, ensenyant i aprenent, i amb un objectiu comú, gaudir de la nostra llengua. Més de 30 parelles s'han format en aquesta experiència i ara volem ensenyar-vos un vídeo amb les seues experiències. Anem a veure-ho. Perquè necessite aprendre valencià i com a la meva casa no tinc ningú que parli valencià, és una cosa que em ve molt bé perquè necessite treure el mitjà. He volgut ser voluntària de parella lingüística per a poder ajudar a qui vol aprendre la llengua que estime. Jo m'he apuntat perquè m'estic preparant el nivell segon i necessite millorar la part oral. Jo vaig apuntar-me al voluntariat perquè pense que per a una persona compromesa amb la llengua com jo era, en certa manera, una obligació, no? I perquè en aquests dies de confinament podíem ajudar a que la gent també aprenguera a parlar valencià. Perquè vull presentar-me a les proves de valencià de l'Escola Oficial d'Idiomes. Perquè des de sempre he tingut moltes ganes d'ensenyar la meva llengua materna, la llengua que més estime, a altres persones que realment tenen ganes d'aprendre-la i que per circumstàncies no han pogut. Vaig veure que podria millorar la meva parla del valencià amb algú en aquest període de confinament. Perquè considere que és un deure cívic, sobretot tractant-se d'una llengua que està en condicions de desigualtat respecte del castellà com a llengua vehicular i com a llengua de cultura. Com ho van oferir, em va parèixer una molt bona oportunitat de poder participar-hi i més en temps de confinament. Altres persones que també tenen un bagatge cultural que aportar i a més coneixes altres temes que a la millor no havies experimentat al llarg de la teua vida. Ha sigut una experiència interessant en la qual he conegut a les meves companyes i he gaudit amb les converses en valencià amb elles. Recomanaria aquesta experiència perquè tinc la certesa que no és una conversa de tipus col·loquial i m'ajudaran corregint-me els errors. Pense que tens la possibilitat de conèixer a la gent, a més gent diferent. Perquè és una manera de millorar un idioma de forma lúdica. Millores sense adonar-te que estàs aprenent. I això motiva molt. Et motiva molt. Hi ha un error que ella va dir-me cap al primer dia i és que en valencià has de dir i no tinc que. No és tinc que, sinó has de. Ficar i posar és una cosa que sempre feia mal i ara crec que ja no el faré més. Doncs el meu error més greu és l'ús de l'article lo que en lloc de dir el que o la que. Abans deia molt a veure, i és millor dir a veure. Un que se m'ocorreix és el pues, que no és pues, és doncs. I altre error, per exemple, pot ser no haver començat a parlar valencià abans. Crec que l'operativa virtual té avantatges respecte a la presencial perquè estalvia temps als participants. M'ha agradat molt la virtual, la veritat que sí, perquè en aquesta situació jo crec que ha sigut un encert
fer-lo virtual, la comoditat que tens, no? La llibertat... Sí, a mi m'ha agradat l'operatòria virtual, em trobo còmode i crec que ha sigut un encert fer-lo virtualment i tenint en compte la situació del Covid. M'agradaria més que l'experiència fos presencial, però com en moltes altres coses, este confinament ens ha ensenyat que moltes coses que podem fer virtualment també tenen la seva cosa positiva, no? I en aquest cas ens ha donat molta autonomia i molta flexibilitat en el temps. A mi m'ha agradat més així, perquè jo soc un poquet vergonyosa i així és més fàcil per a mi parlar. M'agrada la forma virtual, però m'agradaria més la forma presencial, perquè la cobertura és el gran problema. M'ha agradat molt que l'operatòria siga virtual, perquè és com més fluid i no passa res si parlem en una hora o en una altra. A veure, totes les operatives tenen les seues avantatges i desavantatges. El que té la modalitat virtual és que és molt còmoda perquè és molt flexible. No perds cap temps en desplaçaments i això està molt bé. Sí, m'agradaria quedar i prendre un cafè amb ell i veure Part de Sagunt, que és un poble molt bonic. Ja he quedat amb la persona que participa amb mi per a poder prendre alguna en una terrasseta i poder veure-nos cara a cara. Però sí, hem quedat per a trobar-se quan acabe el confinament i fer-se un esmorzaret, un berenaret, perquè tenim ganes de mantenir la nostra relació, que ja la teníem, perquè hem quedat com molt amigues. Ara que ja tenim menys restricció de mobilitat, estaria bé poder quedar amb la meva parella de conversar. I per suposat quedarem en quan ens deixi el desconfinament per a fer-se un vinet a la SER. I sí que pense que una cervesa, un cafenet o si el confinament ens permet, una abraçada. Ens farem una cerveseta segurament, no tinc cap dubte. Clar que podrien quedar a prendre un cafè, jo estaria encantat de prendre un cafè amb la meva parella, perfectament, clar que sí. Sí, estic molt satisfeta amb aquesta iniciativa i, de fet, la meva parella i jo, malgrat que ja hem acabat les 10 sessions, anem a continuar parlant, continuarem transmetent-nos experiències i millorant el valencià. Sí, la veritat és que estic molt satisfeta perquè crec que ens estan ajudant molt i és molt d'agrair, la veritat. Penso que ha sigut una molt bona iniciativa per part del gabinet i ens ha dut a dur millor el confinament durant esta època de la nostra vida. Sí, molt satisfeta. És una experiència molt enriquidora i quan ens juntem ens ho passem d'allò més bé, parlant de moltes coses. Aconselle molt aquesta experiència i espero prompte conèixer les meves parelles lingüístiques. Estic molt satisfeta, com podeu imaginar, i m'agradaria que continuara amb més parelles, més difusió. I tant, crec que les ènies telemàtiques a l'ensenyament dels idiomes tenen moltíssim de potencial. Sí, ha sigut molt bona idea, enhorabona a l'equip vostre. Estic molt motivada per continuar evolucionant en aquesta llengua i m'ha donat una mica més de confiança per a parlar-la sense cap problema. No tinc por. Recomane aquesta iniciativa per a posteriors anys perquè és una manera molt natural de difondre la llengua i que tothom la conegui, incloses les persones que són castellanoparlants com jo.
Si jo puc, tinc clar que qualsevol persona pot parlar en valencià. Moltes gràcies. Bon dia, soc Òscar Pérez, coordinador del voluntariat virtual del valencià. Ha estat un plaer articular el projecte i fer que més de 30 parelles en aquest període de confinament hagin treballat juntes virtualment, cada una des de sa casa, per millorar el valencià. En el voluntariat, siga virtual o siga presencial, tots aprenem. Aprèn la gent que desitja aprendre valencià i aprèn també la gent que ensenya, perquè es parla de moltíssims temes i això fa que intercanviem. Moltíssimes gràcies per la vostra implicació, voluntariat pel valencià.